Comença el Batec, el podcast comunitari de Marianao, on les veus del barri tenen molt a dir. Jo sóc l'Ari i aquí fem d'altaveu per parlar del que ens preocupa, ens uneix i ens ajuda a construir comunitat. En aquest capítol parlarem de l'espai públic, les diferents maneres de viure al carrer i com evitem les nostres places. Parlarem amb professionals per entendre com el disseny de l'entorn altera la nostra manera de relacionar-nos i la percepció que tenim sobre la vida en comunitat. I a més, connectarem amb la Clàudia, que ha sortit al carrer per preguntar a les veïnes i veïns de Marianao quin ús fan de l'espai públic i quina és la seva opinió. Així que comencem a bategar. El Batec, el podcast comunitari de Marianao. Avui estic amb la Cristina Muñoz, regidora del barri de Marianao. Hola, dia. bon dia. Amb la Maite, sociòloga i tècnica de planificació i avaluació de l'Ajuntament. Correcte. Bon dia. I la Yasmín El Moraní, estudiant d'arquitectura. Sí, bon Anava a dia. dir d'arqueologia. O sigui, ja se me... que no tindria res a veure. Amb 3 mirades diferents sobre com es dissenyen, es regulen i es viuen als nostres carrers. Us volia preguntar, així com a primera... Si haguéssiu de fer una fotografia ràpida de l'espai públic a Sant Boi, quin diagnòstic en faríeu? I si creieu que els carrers i les places responen a les necessitats dels veïns? Qui vol començar? Sí, jo mateixa? Vinga, Sí. comença. Bueno, jo crec que per fer una radiografia correcta el que hauríem de mirar, perquè clar, hi ha espais, hi ha carrers que estan molt envellits i d'altres que estan que s'han urbanitzat, aleshores responen, no, a una necessitat actual. No? Si agafem aquesta mirada i parlant sobretot de Marianao, que com a regidora de barri és el que conec, sí que podem fer dues visions, no? Una que respon als anys 50-60, al boom de la immigració que va arribar a Sant Boi, on hi havia una manca de construir habitatges, on en aquell moment l'espai no es pensava per al ciutadà, no? Sinó carrers molt estrets. La prioritat abans era el cotxe, no? on circulaven. Tampoc hi havia tants cotxes, però la prioritat era aquesta. I ara podem contemplar una visió completament molt diferent. Quan hem rehabilitat espais com, per exemple, el carrer Joan Martí, que per mi és l'exemple, el model de carrer d'arreu, de Sant Boi, de Marianao també, doncs, a mi m'agrada, perquè és un disseny d'un espai pensat per a les persones, no? Amb voreres molt més amples, no únicament amb aquesta visió per facilitar la vida a les persones amb algun tipus de mobilitat reduïda, sinó amb una família amb un cotxet d'un bebè, no? No fa falta, no, arribar a l'extrem, però sí que intentar donar i fer espais més amables, verds, on es contemplin altres mirades que sí que és veritat que fa 50-60 anys no es contemplaven. I jo suposo que aquesta seria la meva radiografia en quan hem de millorar l'espai públic amb aquest tipus de model de nous carrers més amables i més pensant en la ciutadania, no tant en l'ocupació de l'espai privatiu, no? Que poden fer els vehicles com feien abans. Pues jo continuo seguint una mica amb el fil de la Cristina. Des d'una perspectiva sociològica, jo faria una altra pregunta. Què entenem per salut de l'espai públic, no? Clar, ja no és només aquesta de si és bonic, si està ben net, si està ben urbanitzat, sinó jo crec que hem de pensar una mica més enllà, no? Socialment i culturalment. És a dir, aquell espai convida a conviure diferents generacions, diversitat cultural, no? Jo crec que és aquest on hem de pensar, no? I a Sant Boi també el que passa que jo crec, ara perquè estem parlant de Sant Boi, no? Però hi ha una tensió habitual de moltes ciutats metropolitanes, espais vius i utilitzats, però, que suposo que això ho debatrem, també una certa pressió per controlar-los, ordenar-los i fer-los previsibles. Seguint amb aquest discurs, la qüestió del control i de l'ordenació, que es parla molt a nivell acadèmic,
a les universitats i als centres de formació, al meu cas arquitectura, ens ensenyen a establir tota una sèrie de criteris per a l'ordenació del territori i la configuració d'aquest, tenint en compte qüestions morfològiques de com s'articulen les diferents places i espais públics als barris, i no tant a nivell local, sinó a nivell metropolità, en el nostre cas, a l'àrea metropolitana de Barcelona. I des de les entitats locals, com aquí ara al Casal de Marianao, o d'altres, com responem amb una altra mirada fora de les administracions, fora d'aquest planejament tan teòric, i ocupem els espais, els utilitzem d'unes maneres diferents, a les quals han estat pensades o projectades. I creieu que ara quan es redissenya una ciutat o una part de la ciutat es pensa prou en la vida quotidiana o el que comentàvem, de prioritzar a les persones o adaptar-lo a les necessitats d'avui en dia i tenir espais com per trobar-se, descansar o jugar o simplement estar? Jo crec que sí. El que passa que sí que és veritat que buscar l'equilibri és molt complicat. O sigui, com deia abans ella, que des de ja a nivell acadèmic ja t'ensenyen a fer un tipus d'ordenació perquè hem de donar resposta a tothom, sense intentant no deixar ningú enrere. Aleshores, això implica justament el tema aquest, que el disseny ha d'estar i ha de ser per a tothom i fer fàcil la vida quotidiana de les persones. Que segurament es podia fer més, segur. Dins de 30 anys direm, ostres, doncs això que ara s'està contemplant fa 30 anys, que és la data d'ara, no es feia, com abans parlàvem. De fet, en tema de... I això, que és arquitecte, em pot corregir perfectament. Jo moltes vegades he escoltat parlar arquitectes que quan fa 30-40 anys es llevaven als carrers no es contemplava el verd urbà. Es plantaven arbres i ens hem donat compte, després de 30 anys, que aquell arbre que es va plantar no funciona a l'espai públic. Hi aixequen voreres o és un tipus d'arbre que contempla una flor que fa... el que sigui. Per això jo crec que aquesta mirada, almenys, com a mínim, s'ha avançat i que la intenció és aquesta, fer més saludable, més útil, més amable la vida quotidiana de les persones des de l'espai públic, des de totes les vessants. No únicament de la visió arquitectònica, sinó també de la vessant social, des de diferents mirades. Clar, agafant una mica el que deia la Cristina al principi, hem de pensar que el barri de Marianao potser no és tant com el de Ciutat Cooperativa, que es va crear als anys 70-80, però també hi ha molta edificació d'aquesta època, amb la qual cosa les places estaven originalment dissenyades pels cotxes, no tant per les cures, pel lloc espontani. I llavors és aquest xoc de potser el dissenyar-se en aquelles dècades no està tan pensat per la vida quotidiana, tot i que s'estan fent moltes reurbanitzacions en pro d'això, no? Jo crec que és important també tenir en compte el paper de la dona, tot el que ella sosté en aquesta societat i de l'home, parlant dins de la cis-heteronorma, quins són els recorreguts que fan les dones cuidadores, la feina, anar a comprar, el cuidado dels infants, i l'espai públic no es veu igual a la rutina d'una dona que la d'un home. Llavors també condiciona molt, més enllà de com està dissenyat l'espai públic que tots i totes utilitzem, sinó per aquest rol que se'ns assigna i hem de... I de fet això és molt interessant el que està dient, perquè abans, cada cop més afortunadament que tenim arquitectes o que seran futures arquitectes, però abans la majoria eren homes. Aleshores, el disseny del carrer està fet des d'una mirada masculina. Quan les dones en realitat som les que estem a l'altra part, amb la cura, ja sigui dels infants o de la nostra gent gran, i abans aquesta ambició no hi era.
I afortunadament, i gràcies com persones com la Yasmina, doncs, que esteu trencant amb aquesta dinàmica i que està més pensat l'espai públic, el nou model d'espai públic, pensat també per a les dones, no? I això passa en moltes matèries, no únicament amb el tema de l'arquitectura, però com és el tema que avui ens toca, jo crec que és interessant i posar en valor la figura de la dona arquitecta, perquè, si més no, dona una visió que cada cop més jo crec que els homes també la tenen integrada. Ojo, no vull dir ara que no, però sí que és veritat que faltava aquest punt de visió, perquè l'espai públic estic segura que la majoria de les hores que tenim d'utilització de l'espai públic està més ocupat per dones que no pas tant pels homes, no? Intentant trencar amb aquesta barrera o aquesta tanca que moltes vegades socialment ens imposem nosaltres mateixes també, i per això que és molt important aquesta visió que deia la Yasmina, que és superinteressant. Totalment. Només has de veure, no? A vegades que vas per places i dius, ostres, si un banc és incòmode, no hi ha ombra, no et convida, no? A estar allà, assegut o tranquil amb el teu nen, amb la teva nena, jugant, et convida que sigui un lloc de pas. I jo crec que s'està canviant molt aquests espais, no? Et conviden a sentar-te, estar amb el teu nen o nena, sigui home, sigui dona, et convida, no? A compartir aquests espais d'aquesta manera. O sigui, que creieu llavors que a l'hora de redissenyar un espai no s'ha de pensar en un ciutadà ideal o un perfil en concret, perquè al final la ciutadania és com molt diversa, no? Llavors és com que has de trobar aquest equilibri entre les necessitats de certes persones i al final també l'espai i l'arquitectura com a tal, que no pots tampoc modificar molt. És superimportant, però és que a sobre aquest terme té moltes dificultats, perquè moltes vegades quan ens trobem que allò que li funciona a un col·lectiu no li funciona a un altre, no? I són opinions enfrontades. Parlava ella abans del tema dels bancs, no? Si fiquem 2 bancs de 3 persones, no? És a dir, que poden estar 6 persones, potser el veí que viu just enfront pot patir o no que un col·lectiu de l'edat que sigui per les nits ocasiona molèsties i impedeix el descans de la resta dels veïns. Aleshores, buscar aquest equilibri és molt complicat, no és una tasca fàcil i hem de mirar-la des de diferents vessants. De fet, a l'Ajuntament de Sant Boi, quan es fa el procés participatiu per reurbanitzar i redissenyar un carrer, s'agafen diferents mirades, no? De la mirada del col·lectiu amb mobilitat reduïda, també es concerten cites únicament amb dones perquè donin aquesta visió de gènere de com ha de ser l'espai públic, és a dir, que intentem escoltar a màxim de persones que puguin facilitar i donar la seva idea de carrer ideal, com deies tu abans, però que és molt difícil, justament per això, perquè moltes vegades hi ha idees contraposades i arribar a un carrer ideal per a tothom, això és pràcticament impossible. Et pot gustar més o et pot gustar menys, però el carrer ideal jo crec que el que parlàvem abans, no? Joan Martí, amb espai molt ample, però què ha passat? Que hem tret cotxes. ¿no? Hem tret cotxes. Aleshores la ciutadà que té cotxe i diu, bueno, ¿y ahora dónde aparco? Me tengo que ir a aparcar, ¿no? A Pablo Picasso, ja, però la mirada en aquest moment és cap a les persones. Sí, jo crec que és que la ciutat o l'espai ideal no existeix, no? Perquè sempre és contradictori. Quan te'n vas a un col·lectiu, vull fer uns carrers accessibles, segurs i tal, potser has deixat de banda aquell col·lectiu, jo què sé, de joves que diu no, però és que jo l'espai me'l vull apropiar també, perquè és un espai públic i ha de ser de tothom, no? I dius, bueno, pues no llueve a gusto de todos, no? És tornar, no? A això que no és ideal, que no pots... Tu intentes que sigui ideal, conviure tots els col·lectius, però a vegades inevitablement deixes col·lectius fora. Perquè també, també sorgeix el debat aquest, no? Un altre cop de... No, és que si posem un parc infantil, els nens cridaran i hi ha soroll. Vale, doncs repensem l'espai. Com el pensem? Posem bancs perquè vinguin la gent, s'estigui allà una estona? No, perquè a la nit els adolescents faran botellón, no? Llavors jo crec que no hi ha un ideal.
És totalment contradictòria la realitat. Jo vull afegir una reflexió envers aquesta mirada, més enllà de quins col·lectius responen a cada necessitat, tenir una mirada molt més transversal, però amb una perspectiva molt més social i política, ja que no totes tenim els mateixos privilegis, la mateixa posició econòmica o social, i això condiciona a com vivim el nostre dia a dia i així l'espai públic també, no? Persones que no tinguin dret al vot o no tinguin papers, que no puguin participar en aquestes recull de valoració de com ha de ser l'espai públic quan són persones que també i són allà, doncs també és important aquesta mirada més integradora. I donar resposta també, si hi ha controvèrsia sobre el disseny d'uns bancs, perquè a les nits resulta que hi ha un botellón, doncs mirar què és el que els hi passa a aquestes persones que ocupen aquest espai. Potser és que no tenen altres espais d'oci o per què van allà, és que se senten a gustos allà o és intentar mirar. Sí que és complicat, com tothom està d'acord en les decisions del disseny de l'espai públic. I de vegades no fa falta que sigui parlant dels joves, que moltes vegades malauradament els etiquetem i això és molt injust. Perquè, i ara que arriba l'estiu, que arriba la calor, que estem aquest cap de setmana a 30 i pico graus, que dius, mare meva, com deia abans, la zona baixa de Marianao, que la renta per càpita és més baixa i que no tothom té el luxe d'agafar el botó de l'aire condicionat i donar-li, la gent que fa? Doncs surt a altes hores de la nit a gaudir de l'espai públic. I això també ha de ser un dret per les persones, perquè a casa, en habitatges molt petits i en famílies de 4, 5, 6 persones, doncs imagineu el patiment en una casa tan petita. I ara em ve al cap quan arriba l'estiu i s'omple la plaça del Parc dels Somnis, que està aquí al costat del carrer Girona. Ha de ser un goig. Sí que és veritat que hem de buscar una altra vegada l'equilibri entre no molestar, entre deixar i permetre el descans dels veïns, però per què no podem utilitzar l'espai públic a les hores sempre i quan estiguem respectant els altres, no? I aquesta mirada s'ha de contemplar també, que no tothom, com diu la Jasmina, té recursos econòmics per poder ficar-se a un aire condicionat a casa seva, i això és important també. L'espai públic està allà i sí que és veritat que des d'administracions o amb consell d'altres persones es dissenya l'espai d'una manera, però al final la gent també té el seu dret d'utilitzar-lo a la seva manera, i a vegades ja hem vist que de forma espontània s'autogestiona aquest espai, veïns baixant a les cadires al carrer i fent una rotllana i començar a parlar o utilitzar els bancs d'una altra manera. Creieu que hi ha d'haver aquest espai perquè la gent autogestioni l'espai públic? Jo crec que això és Trenca una mica igual amb l'equilibri aquest que estàvem parlant. Però a més és un tema que cada cop es dona menys, per no dir que s'ha erradicat completament. Jo de petita recordo, jo he viscut aquí al carrer Tarragona tota la meva vida i abans sí que jo me'n recordo de petita que ma mare i els veïns baixaven les cadires a l'espai públic, però ja jo crec que això ja s'ha acabat, que ja no es dona, i és per un canvi social també molt important, perquè malauradament el dia a dia ens crema fins al punt de que no saps qui està vivint enfront de casa teva al mateix replà. Aleshores, aquesta dinàmica de baixar amb la cadira, jo crec que ja no es dona, i que l'ús de l'espai públic ha canviat. Ha canviat en què ara tu quedes amb diferents persones que no són del teu entorn, i quedes en un punt, i en aquest punt gaudeixes o deixes de gaudir segons la dinàmica de l'espai, si té més bancs, si té menys bancs, si és una zona d'estada amable, perquè potser no fa falta els bancs, seus a terra i ja està. Qui no ha fet això d'adolescents, que a mi no m'importa ensuciar-me el pantaló, estic assegut a terra i què, no passa res, I jo crec que socialment hem canviat, però això ja no es dona tant. Bueno,
Sí, totalment d'acord, Cristina, totalment d'acord. Jo també me'n recordo quan era petita, jo he viscut aquí a Riragassulla tota la vida, aquí davant, i també tots els veïns baixant amb les cadires al carrer, i és que jo no conec ni a la meitat. Vull dir, els nostres horaris ens ofeguen, vivim individualment, ja no pensem a l'entorn col·lectivament, vull dir, ja no vas a la veïna a demanar-li ous, no? O demanar-li sal, és que no la coneixes, no saps si hi ha una veïna, un veí no t'atreveixes o un ja Airbnb. directament, sí. Exacte, un Airbnb. I això dona resposta a altres coses, també. Sí, El no totalment. conèixer a la persona que tens enfront també dona resposta La a altres desconfiança, no? Sí. I si baixo una cadira, potser truca a la policia i jo, en comptes que no estic fent res, estic prenent una mica la fresca per les temperatures que hi ha, però és que el veí potser crida a la policia perquè, no sé, li molesta la meva presència allà, no? Sí, com que prens precaucions ja Totalment. com sugestionades una Totalment. mica. També fa anys que no hi havia tants parcs infantils o tantes zones d'estada a Marianao, únicament estava a la plaça Generalitat i prou. Aleshores, això convidava a que la gent baixés la seva cadira a l'espai públic. Ara sí que és veritat que tenim més espais d'estada. Jo què sé, doncs, aquí a la Rotonda doncs, tenim la plaça Mercè Rodoreda, que és al costat, Montserrat Roig, o sigui, tenim diferents espais on et conviden també a estar i passar l'estona en el cas de que socialment o econòmicament no puguis donar resposta per estar a gust a casa teva, no? Per el tema que sigui. Però això ja sí que és veritat que ja no es dona tant, o no es veu tant. No sé si algun carrer de Sant Boi encara tenen aquest tipus de dinàmica. Home, estaria guai, no? Baixar un altre cop amb les cadires, el que passa que d'una manera ordenada i cívica, no? Vull dir, si és un carrer molt estret no baixaràs amb les cadires, però si és un carrer que et dona la llibertat per poder posar la teva cadireta, pues, sense envair l'espai, no? Pues, potser... Però bueno, això és la panacea i això seria l'ideal. Molt bé, doncs, bueno, han sortit reflexions superinteressants. Ara seguim, però les reflexions aniran doncs, enfocades també als veïns, que al final també són part d'aquest espai públic. Així que ara passem a la Clàudia, que ha parlat amb les veïnes i veïns de Marianao per veure què en pensen ells i quin ús en fan realment dels nostres carrers i les nostres places. Hola, molt bé. Doncs estem aquí al mig del barri Marianao. Hem sortit amb el micro del Batec a preguntar a les veïnes i als veïns què opinen de l'espai públic. L'espai públic per vostè és un espai de pas o és un lloc on fa una miqueta de vida? Es para a les places a fer la xerradeta? Com viu vostè l'espai públic? Bon dia. Jo crec que l'espai públic ha de ser un espai de viure. No, a més, ara que cada vegada més les vivendes són petites i falta espai, ha de ser un lloc amb certa usabilitat i per viure, per gaudir. Per gaudir. I fa ús d'això? Ho gaudeix realment? Bueno, jo tinc un gos, per tant sí que ho gaudeixo i també veig les mancances que sovint hi ha. Quin ús li fas, quin ús li dones, si és només un espai per on passes o si fas una miqueta de vida al carrer? No, la veritat és que només passo per caminar, per dies que vols fer una mica d'esport, però bueno, de donar una volta i tal, i la veritat és que és ben còmode i està tot bastant net, últimament sobretot. I els jardins es nota molt que estan cuidats. Has trobat diferència en aquests últims temps? Sí, no et sabria ben bé dir des de quan, però sí que es nota que cada cop estan més cuidats, es nota més, es veuen també els jardiners treballant i, bueno, molt bé, sí. Tu passeges per aquí pel barri Marianao, surts per aquí... Sí, bueno, no sóc d'aquest barri, però passejo molt per aquí amb el nen. Molt bé. I com et trobes aquí, en aquest espai? És només de passada, per passejar, o també pares a alguns llocs, a algunes places, a fer una miqueta de vida? Segons la zona, per aquí pels parcs i per les Rambles, sí, dona gust, la veritat, parar, però n'hi ha segons quins carrers que fa molta angúnia entrar. Sí? Quins són aquests carrers? Ara mateix per nom. No per nom, no, però persona. No, una miqueta més amunt, el Riera Gasulla i aquesta zona queda així com més tancada. Clar, les voreres són molt estretes, fa una olor molt rara pel carrer, i això que fan neteja, però em dona molta cosa entrar per Rambles, per zones més amples. Amb el nen no vull entrar per carrers estrets. Això d'anar amb el nen, com és, a part dels carrers estrets, com és el tema de les voreres, per exemple, i tal, com et trobes? En la majoria de jocs està prou bé.
Està prou bé, bastant accessible i tal, però sí que és veritat que en molts carrers, quan fas una cantonada, has d'entrar molt cap al carrer per agafar el pas de vianants, perquè hi ha un semàfor o qualsevol cosa. I has de fer molta maniobra, i amb el carrito a vegades, i si ve algú, és bastant complicat. Quin tipus de mancança seria per vostè una rellevant? Bueno, per temes familiars, per exemple, que tenim alguns familiars que van amb cadira de rodes, problemes de mobilitat, el que a vegades vaig passejant amb el gos i penso, si ara mateix anés amb cadira de rodes o amb el taca-taca aquest dels avis, no? Penso, per aquí no podria passar, per aquí tal. I penso que aquesta usabilitat és un defecte de la nostra ciutat, per exemple, no? Que s'hauria de mirar una mica més en aquest sentit. Hi ha mancança, no?, d'aquesta facilitat per tothom, no? Jo crec que no mancança, diguéssim, explícita, sinó que a tots, no? Incloc jo mateix, ens falta sensibilitat. Llavors, a vegades penso que als polítics, per exemple, se'ls hauria de dir allò de un dia pugeu amb una cadira de rodes i intenteu arribar del punt A al punt B i veureu què significa per una persona el dia a dia. No? Què més volia preguntar-te? No sé si surts a la nit, potser per aquí, pel poble o pel barri. Com et sents per caminar pels carrers de nit? És un espai segur per tu? Et trobes bé, a gust? Sí, la veritat, és veritat que no surto molt sovint pel carrer de nit, però sí que és veritat que em trobo segura. És a dir, no em sento... Sento que, per exemple, els llums, que els han canviat fa relativament poc, fa que els carrers semblin més segurs, perquè abans eren com més taronges i ara són més blancs. Han canviat el sistema LED, crec que és, i se sent més segur. Com sent vostè l'espai? Se sent segur quan camina per aquí, de dia, de nit? Hi ha algun lloc que diu no, per aquí no vull passar, sobretot si està fosc o que falti llum? No sé, alguna cosa que per vostè no estigui segur? No es senti segur? En general em sento segur. També és cert, igual és un tema d'edat, que sí que hi ha llocs que dic per aquí no passaré i hores del dia que diu, ui, això no ho veig clar. Però en principi, en general, em sento prou segur. Respecte a la seguretat, com et sents per passejar per aquí? Entenc que quan vas durant el dia, vas amb el nen, ja fas per sentir-te segur i estar en espais segurs, però si vas sol o si surts més a la nit o així, com et trobes respecte a la seguretat? És que soc molt desconfiat per la naturalesa i sempre vaig amb un ull darrere i un ull davant. Però és això, en zones més poblades, que n'hi ha més gent circulant, doncs sí que estàs més tranquil. Però la veritat que sí que quan et fiques per carrers que no hi ha gaire gent i veus algú que et va darrere, doncs et sents una miqueta desconfiat. Ja per coses que vas escoltant i per tota la fama que n'hi ha per les nits, que vas una miqueta amb la inseguretat. Doncs aquestes han sigut les opinions dels veïns i les veïnes del barri de Marianao. Com hem pogut observar, una miqueta més de llum i carrers més amples els hi aniria molt bé per sentir-se encara més segurs i més a gust al seu barri. Doncs res, Ari, et passo el micro. Aviam què consideren les convidades d'avui. Fins aviat! Gràcies, Clàudia. Molt interessant el que diuen els veïns i les veïnes. Ara mirem a veure què opinen els de la taula. Què opineu? Com heu vist? És impressionant les diferents mirades que cadascú pot aportar, no? Amb això jo he fet 4 punts. Del tema d'Albert, sí que és veritat que des de l'Ajuntament estem fent una inversió molt, molt, molt important amb el tema del Sambor Respira Més Verd, que estan renaturalitzant espais, perdona. I això, a la vista està que aquí abans teníeu que estem a la Fundació Marianao, però i aquí a l'espai que teníeu aquí enfront, que tota la gespa estava, no hi havia gespa directament, i ara està tot replantat i la veritat que això és un orgull també com a ciutat poder compartir i que la gent també ho valori. Que la gent ho valori també, és molt important.
I d'altra banda del tema, bueno, no sé si millor que jo Sí, fem com opinió així més general. Si hi ha alguna cosa que heu no? Que voleu destacar, que heu escoltat, que us ha semblat interessant. Bueno, el tema de la seguretat és un gran debat. I la Cristina jo crec que sap molt d'això perquè Bueno, també controla. a més de ser la regidora de Barri Marianao, porto tot l'àmbit de seguretat pública, que és policia local, protecció civil, l'ocupació de l'espais públic. Aleshores, sí que és veritat que aquí també em desenvolupo una mica més. Del tema de la seguretat, en principi, aquí tenim des internament dues mirades. La objectiva, que són les dades, quan passen incidències, tot es queda registrat, qualsevol trucada es queda registrada. És a dir, nosaltres a Sant Boi tenim un registre d'incidències que són, crec que eren al voltant de 33.000 incidències a l'any, i el 45% d'aquestes incidències són gràcies a la confiança que té el ciutadà en la policia. És a dir, 45% són trucades que fa directament algun ciutadà a la policia d'ell, passa això, sigui el que sigui, ja sigui perquè un conflicte entre veïns, o hi ha molèsties pel motiu que sigui, o un accident, o aquí manca un panot, no? Tot el que sigui. I la resta, el 55% es treballa de forma proactiva per part de la policia, no? I això dona un número determinat que es valora l'objectivitat de la seguretat de Sant Boi. Però d'altra banda, que és el que deia aquest veí, la inseguretat subjectiva, que és com cadascú de nosaltres tenim la percepció de seguretat o d'inseguretat a l'espai públic, no? Ja sigui que influeixen moltes coses. El tema de l'edat, el tema de la renta per càpita de la zona on vius, la vivència que té cadascú enfront de la resta de la convivència dels altres. És a dir, és més complicat intentar reduir aquesta inseguretat subjectiva, però afortunadament, i sempre diem el mateix, Sant Boi és una ciutat segura, millorable, com totes. La incidència zero no existirà ni aquí ni arreu del món, és impossible. Per què? Perquè som una ciutat de 85.000 habitants. Aleshores, dir que no passarà mai res és impossible. És impossible, però sí que amb garantia podem dir que Sant Boi és una ciutat segura, tot i que passen coses. I subjectivament, això depenen de molts factors, a nivell social, com estigui dissenyat aquest carrer que està fet des dels anys 50, no? És una mica de com us afecta tot. I el tema de la llum, l'enllumenat també ha canviat, s'han ficat l'enllumenat a LED, que jo crec que hem guanyat molta visió a l'espai públic. Sí que és veritat que depenent amb qui parlis, diu, bueno, es que ahora no veo los edificios. ¿Para qué quieres ver los edificios? Tienes que ver la calle, ¿no? Has de veure qui tens enfront, no? Amb qui creues enfront, no? No fa falta, no? I depenent de qui parlis dirà que està millor, i depenent de qui parlis dirà, no, és que ara es veu menys. No? Per això que la subjectivitat de la ciutadania també afecta el dia a dia de les persones. Jo volia comentar, envers el tema de l'enllumenat, a l'espai públic hi ha una controvèrsia com a debat públic a nivell Barcelona, he escoltat més, perquè aquesta llum LED de llum blanca distorsiona molt el context de la biodiversitat, no? Tots aquests ocells i d'altres animals que conviuen aquí a la ciutat ja tenen molt d'aguantar de soroll, de trànsit, de contaminació, no? I aquesta lumínica agreuja molt més l'estat d'aquesta biodiversitat, de si avui és de dia o és de nit, no distingeixen, no? Tot i així, també, clar, la controvèrsia de, bueno, ara es veuen molt més als carrers, no? Tot i així, clar, no sé, jo també em genero dubtes, si aquest enllumenat afavoreix, no? O potser de manera estratègica, no posar aquests LEDs en zones estratègiques on les façanes, la caixa de la façana del carrer és molt més estret i no hi ha un arbrat o no hi ha un parc al davant on existeix aquesta biodiversitat, podria ser clau en aquí. Però les rambles o aquests passejos més grans, més amples, potser podríem mantenir aquesta llum més ataronjada. Mentre hi hagi tot un disseny a l'espai públic on tu puguis com veure i percebre que no existeix cap perill per tornar a casa o
per passejar. A mi m'ha cridat molt l'atenció el veí que deia que diu... Quan passo per la Riera Gasulla, bueno, així, a grosso modo deia, quan passo per la Riera Gasulla fan angúnia, fan mala olor i la gent, o sigui, i ho evita, no? Com que dona la volta per no passar per allà. És una percepció, li preguntaria, és una percepció? És només l'olor o és una altra cosa, no? Perquè tenim molts prejudicis. Però és que a sobre el carrer Riera Gasulla és un dels carrers, sí que és veritat que les voreres són estretes, però és un dels carrers més amples. És a dir, tu compares el carrer Riera Gasulla amb el carrer Victòria, no? Que encara són més estretes les voreres, no? M'ha impactat això, que deia que el carrer Riera Gasulla és un carrer estret. Bueno, estret, és molt ample. Amb voreres estretes, sí, que s'haurien d'ampliar en la renovació... Sí, igual es referia més a la vorera en concret, però... Clar, hem de pensar també que tenim de forma paral·lela el carrer Girona, que hi ha més gent, hi ha més comerços, no? I potser també influeix una mica amb això. Jo no tinc aquesta sensació de que el carrer Riera Gasulla sigui un carrer més brut, petit, al revés. Tinc la sensació de que el carrer Riera Gasulla és ample. Aquesta és la meva percepció, com a veïna. No sabria dir. No sé si és un tema de prejudicis o no ho sé, no vull aquí aventurar-me a dir res que se'n pugui... Però no sé. A mi m'ha impactat, això. No sé si són prejudicis, perquè potser és un espai, no? Tornem al que estàvem parlant abans. És un espai on et convida a l'estança al carrer i com que et sents una mica desconfiat a veure aquest que va per allà, què em farà, no? No ho sé. No sé. I després, d'altra banda, pel tema de l'accessibilitat que comentava també un veí, sí que és veritat que a Sant Boi tenim, afortunadament, que ens ajuden cada dia amb la seva lluita, amb la seva constància a aquest ajuntament, a l'Ajuntament de Sant Boi, i ara posaré un exemple. Per exemple, l'entitat Aramis, que és una entitat que són discapacitats amb una mobilitat reduïda, van en cadira de rodes directament, i ens ajuden molt a trencar, a treure barreres, que moltes vegades no ens adonem. Les persones que no tenim aquest tipus de necessitat, que anem al dia a dia i que ens menja el nostre dia a dia, no tenim, ens manca aquesta visió. I Aramis fa un treball meravellós justament per treballar en aquest tipus de coses. I quan es dissenya un carrer, quan ja ha acabat el carrer, quedem amb Aramis i amb un altre veí que és cec, és ciego, per comprovar que realment el carrer s'ha fet correctament. És a dir, que aquesta visió la tenim. Una altra cosa és que de vegades manca un panot, o el panot es mou, o el fiton ha vingut un camió, l'ha trencat, està tort i obstaculitza el pas de la cadira de rodes. Això és el dia a dia, no? I que també convido als oients a la ciutadania de Sant Boi que si observen algun tipus d'incidència d'aquest tipus, que la comuniquin a l'Ajuntament. El tècnic de barri, l'Ignasi, i jo, com a regidora de barri, fem molt de carrer. Sortim a fer carrer totes les setmanes i anem passant incidències a manteniment d'aquest tipus. Però a la ciutadania també li convidem, perquè nosaltres som 4 ulls. Si juntem tots els ulls de tot Marianao, segurament veuríem moltes més incidències per evitar aquest tipus de conflictes que aquest home o aquest veí s'ha trobat. Com comentava abans també, hi ha un veí d'aquí del barri de Marianao que és cec, que gràcies a ell Sant Boi és superaccessible per a les persones amb diminució visual o cegues completament. De fet, ell sempre em compara que moltes vegades quan passeja, no diré el nom de la població, i poso l'exemple de les terrasses i vetjadors dels restaurants o bars. No trobarem a Sant Boi, en principi, que potser que algú ho fiqui i no estigui autoritzat, ho fiqui perquè l'ha querido. Una terrassa o un vetjador arreu, al costat d'una façana. Això a Sant Boi és impossible. Legalment, per normativa, és impossible, perquè han de complir una distància. Per què? Perquè el referent d'aquestes persones amb disminució visual és la paret.
Imagineu que estiguin completament, constantment, topant-se amb una taula, amb una persona que està consumint... No, això, afortunadament, a Sant Boi pot passar, però torno a dir, perquè el propietari del vetjador de la terrassa ho està fent malament, no perquè l'Ajuntament ho permeti. I tenim aquesta visió gràcies a Aramis i gràcies a aquest veí, que es diu Carlos Fabián, que fa un treball meravellós i que sempre li animo a que continuï, que moltes vegades, pobra, pues, es troba una mica de «Jolín, otra vez me ha pasado», no? Però bueno, hem de continuar amb la lluita. Bueno, que al final és una feina de tots, no? Que sí que sobre el paper aquesta accessibilitat s'està treballant i que al final també et recolzes això d'entitats o d'altres ciutadans. De veïns com aquest que afortunadament pues, han agafat pues, la seva discapacitat l'ha agafat com a un reclam de dir «Ei, que nosaltres existim i tenim drets també a caminar lliurement pel carrer». No? I això ens ajuda. I relacionat amb la seguretat i el tema de l'enllumenat, m'ha semblat molt interessant. Creieu que al final, bueno, la seguretat i altres coses, no? Que al final també és el que dèiem, que hi ha coses que és més la percepció, també igual el caràcter, no? Doncs que una persona pot ser més peruga, una altra és més valenta, no? I això, doncs, bueno, va en funció de cadascú. Igual sí que es poden fer com modificacions, com comentava la Yasmina, no? Doncs igual el LED en aquest espai, l'enllumenat doncs igual més càlid en un altre, no? Intentar fer aquestes modificacions, però creieu que l'urbanisme sol, no? Com pot solucionar igual aquesta angoixa que igual generen aquests carrers, bueno, angoixa o no? Aquestes... Sí, no? Que a vegades igual adaptar l'urbanisme a aquestes percepcions és com complicat, com ho veieu, creieu? A quina percepció? A la bona, a la dolenta, a la que no sap? Perquè, clar, parlem de blanc i negre, no? I en el blanc i negre hi ha un seguit de grisos, no? Aleshores, jo desconec, i segurament la Jasmina ho sap, més que jo, el tema del LED potser que no sigui per una normativa europea o això me l'he inventat jo? No. No ho sé, desconec. Ha estat com una iniciativa política que estan implementant aquests LEDs, però no sé, a nivell normativa o llei. Jo sé que té a veure amb el tema de l'estalvi energètic, segur. Sí, això segur. són de baix consum. Ara, si és pel tema de normativa europea, això ja no m'atreveixo, per això li preguntava a ella, a l'arquitecte, i digo, potser ella sí que ho sabia. Però, bueno, és qüestió de plantejar-se les coses, no? No és la meva temàtica diària, no? El tema de l'espai públic des de la vessant de l'enllumenat, de l'eficiència energètica, això ho porta un altre company. O sigui, no només de l'enllumenat, sinó era com l'exemple que m'ha semblat com més, no? De que dius, ostres, doncs igual pots adaptar certes coses, ja sigui l'enllumenat o igual la decisió de posar un banc o no, de què fer en aquests carrers més estrets, no? Que igual algú reporta aquesta sensació d'inseguretat, però igual realment el carrer en si, urbanísticament parlat, no és insegur, no? Que igual hi ha altres factors que es poden treballar igual més social, no? El que dèiem també igual, si la gent baixés les cadires al carrer no passaria res, si igual és un espai ample, si hi ha com aquesta convivència. Jo crec que potser des d'una perspectiva feminista hem d'entendre que l'espai és per ser qüestions de gènere diferent. L'home no camina la ciutat igual que la dona, no? La dona agafa més el transport públic, es mou més caminant, fa recorreguts més llargs per la ciutat, dona més voltes. L'home, el seu moviment és diferent, no? Llavors aquí tornaríem un altre cop al que és la percepció de seguretat, no? Com caminem per percebre l'espai públic d'una manera determinada o d'una altra. Llavors jo crec que sí que s'ha de tenir en compte, si parlem des d'una perspectiva feminista o tenint en compte el gènere. En qüestions de disseny urbà, les urbanistes i arquitectes procurem, per exemple, uns criteris, no fer culs de sac, aquestes no sortides i que els espais públics puguin ser permeables i accessibles. En qüestions d'escales o desnivells, intentar que sigui d'una tirada, perquè no saps si hi ha una escala que va i viene, en aquest racó no saps què t'hi pots trobar, i tenir una visibilitat oberta i molt més flexible, amb un angle de visió molt més ample, ajuda
a això. Els espais verds també, i com es configuren, no? És veritat que alguns de tipus setos, no? Com aquestes espais verds més residuals que no estan tractats i es genera una brutícia i un racó com amagat i més poc... No et convida a passar-hi per allà, no? També és decisió de planejament i de disseny urbà. Al mandat passat van fer, les companyes de territori van fer en el procés participatiu de desenvolupament de Pare Baldiri, que és un carreró que no està urbanitzat, no hi ha clavegueram, ara mateix s'utilitza per estacionament de vehicles, i es va fer aquesta sessió amb la mirada de gènere, i va ser curiós perquè el que es demanava és que aquí, ara mateix, tot i que reurbanitzés el carrer, el que manquen són ulls de veïns. Són mirades, que gritar perquè m'ha passat algo i que saps que algun veí sortirà a la finestra i «Ei, estàs bé?», no? I justament no era únicament la sensació del tema de l'enllumenat, del tema de... perquè podies ficar una pila de fanals, no?, al carrer, però com no hi ha ulls, no tens un veí que en un moment donat pugui venir a ajudar-te, donava inseguretat també, no? De que no hi ha ningú, és que no passa ningú, és que és un carreró on hi ha cotxes i ja està, no hi ha res més. No? Els ulls també, no? Intentar també, jo crec que a nivell polític hem d'intentar també continuar treballant, no intentar, sinó continuar treballant perquè ja es fa en la mirada i la vessant comunitària i oblidar-nos de l'individualisme. No és la millora per a tots, i si això que tu demanes de forma particular no hi cap, doncs clar, és contraproduent per la millora de tothom, no? I jo crec que els carrers també s'han de dissenyar per això, per conviure, per estar, per tolerar, per ser tolerats també, i és difícil, és molt complicat, és complicat, no és una tasca fàcil. I al final és trobar l'equilibri, no? Trobar l'equilibri. I creieu que ara mateix les places i els carrers estan utilitzats sobretot per infants i gent gran i els joves es queden una mica... No? Abans comentant, ja sigui per aquest estigma una mica de jóvenes botellón o el que comentava la Yasmina, igual estan allà perquè no tenen altres espais. Creieu que a nivell com d'aquest redisseny de l'espai públic es pot incentivar d'alguna manera que com tots els col·lectius o la gent pugui estar no equitativament, no? Perquè al final és això, tothom no pot estar, però com que igual els joves se sentin part d'aquest espai? És que haurien de sentir-se part o fer-se de l'espai públic que sigui una extensió de casa seva també. Afortunadament, a Marianao tenim el PIES, que es treballa amb l'Institut Marianao i també a nivell intern, que fent un segon pis a nivell intern, i van sortir coses molt importants. I hem d'entendre també que els joves són també ciutadans de ple dret. És a dir, i els estigmes, a mi, el tema dels estigmes em fan molt de mal a la societat en si, perquè estem etiquetant els joves, no sabem per què, perquè ni tan sols els coneixes, no? Ni tan sols coneixes les seves necessitats, no? Aleshores, ells han de parlar. Ells han de parlar, i el PIES és un clar exemple de que, ei, què voleu? Què voleu fer de l'espai públic? Què necessiteu per l'espai públic? I és molt important també escoltar-los amb ells, perquè són ciutadans de ple dret. I ells han de fer del carrer també una extensió de casa seva. Per a lo bueno i per a lo malo també, és a dir, quan parlem d'una extensió de casa meva no vull dir que tinc la potestat d'agafar un paper i llençar-lo al terra. És a dir, tu a casa teva no ho fas, no? Perquè tens el teu pare, el de la teva mare, què estàs fent, no? Doncs el mateix, per a lo bueno i per a lo malo. Jo crec que els joves han d'agafar el carrer i dir que això també és meu, això també és meu. I no han de tenir por a fer-lo. Jo crec que o intentar a nivell social dels ajuntaments, de les administracions, de les entitats, fer més coses a l'espai públic per a ells, però sempre que siguin ells els que parlin de que
què volen, perquè sempre que una administració o una entitat que vol allà sola i no els hi pregunta, fracassa. Això sempre, fracassarà sempre. Han de ser ells els que han de dir vull això. I a sobre, si aconseguim que allò que volen fer sigui gestionat per ells mateixos, millor. Sí, totalment d'acord, i jo crec que els adolescents són uns grans oblidats de l'urbanisme. No? Que es té això, no? L'estigma de és que si és jove farà botellón. No, ens podem seure amb ells i preguntar què volen també, i això em fa pensar a l'Ajuntament de Sant Boi tenim un projecte, que crec que tu el coneixes, Cristina, que és un URBAC, és un fons europeu. El projecte es diu Tonight, el lidera a Turín, a Itàlia. Sí. I el que fan és intercanvi de bones pràctiques, joves que tenen, hi ha problemes de seguretat amb l'oci nocturn, i se'ls pregunta què és el que volen, no? I clar, molts joves deien que els hi falta oci nocturn, però no per veure, perquè o sigui, de veritat, tenim la sensació de que els joves només veuen. No només veuen. Saben divertir sense veure. Però jo crec que socialment els joves han canviat, no és com la nostra època. Totalment. I de fet, l'oci nocturn que ells demanen no té res a veure amb sortir a discoteca. No. De fet, el Tonight va sorgir a Turín perquè, clar, la situació de Turín quan van estar els dos tècnics, que van a un policia i la tècnica, no té res a veure. Allí l'exèrcit està al carrer, amb metralladores en la mano. És a dir, quan van estar allà van dir és que esto no és Sant Boi, és que no té res a veure a Sant Boi, no? Què podem fer a Sant Boi? I d'aquí van sorgir temes com, per exemple, obrir la piscina a l'estiu per determinades hores únicament pels joves fins a 35 anys, si no recordo malament. O sigui, van anant sortint cosetes, però jo crec que l'oci nocturn que demanen els joves ja no té tant a veure amb sortir a discoteca, amb sortir... No? És un oci més saludable que no pas la concepció que teníem nosaltres de l'oci, que potser, que torno a dir, m'equivoco i que li hem de preguntar amb ells, que són els importants. Jo com a jove santboiana, sí, jo crec que també canvia molt aquest paradigma. De fet, han sortit dades de que moltes discoteques han tancat, no? Com un 40% en aquest últim any, pel fet de que també l'oci ha canviat en els vermuts o en els tardeos. Aquesta globalització dels estrangers ens ha arribat i el context geopolític també ens repercuteix. És una cosa que hem de tenir en compte. I respecte a l'oci alternatiu, que pugui haver-hi a Sant Boi, alternatiu a aquestes discoteques o música, té a veure amb la necessitat de relacionar-nos, de tornar a fer vincles socials perquè ja no sortim amb la cadira a l'espai públic, llavors sí, recau en una necessitat. I, podríem seguir aquí tot el dia. Sí, perquè és un tema superinteressant i que dona per a molt. Sí, i que s'aprèn, també tenir diferents visions ens ajuda, també veïnes com vosaltres, s'enriqueix sol. Però hauríem d'anar acabant. Jo us vull fer una última pregunta per respondre breu, intentar fer-ho breu. Quin creieu que és el millor o els millors indicadors de que un espai públic funciona? Uau! Funciona o és, el que dèiem, al final també no depèn del que li preguntis, però veient una mica també la resposta dels veïns i de com ho treballeu, aquesta visió d'altres entitats, altres ciutadans, com creieu que es pot veure que aquest espai funciona? És que és depenent de la visió que li vulguis donar, no? Des de la visió de la seguretat, funciona? La gent se sent segura caminant pel carrer? Sí, vale, un check. Des de la visió social, des de la mirada social de les persones amb discapacitat. El carrer és amable, accessible i pots gaudir-lo? Sí, check. Clar, és que hi ha molts indicadors. Jo no tindria valor de dir únicament un.
O sigui, seria una enquesta molt global per dir únicament un indicador. Molt És complexa. complicada aquesta pregunta, no? No sabria... Igual no té resposta, Igual no té m'atreveixo a resposta. respondre-la, no m'atreveixo. També No està sé si bé. aquí les companyes s'atreveran, però jo no O sigui, m'atreveixo. potser indicadors quantitatius no sabria dir-te, però qualitatius, jo crec que si vas a una plaça i hi ha diverses generacions convivint, jo crec que és un bon Sí, indicador, no? sí. Jo Comparteixen pensava espai també, la convivència. La convivència. Sí. Seria potser el millor indicador de tots. Que hi ha diferents generacions, diversitat cultural, que es respecta, que conviuen... Jo crec que això seria un bon indicador. Convivència i equilibri. Sí. Molt bé. Doncs fins aquí aquest capítol del Batec. Avui hem estat parlant del carrer i de l'espai públic, des de la visió més d'ideació i normativa fins la part de la realitat, queixes i també apunts, i el dia a dia de la gent que trepitja les places de Marianao i de Sant Boi. Gràcies, Cristina, Maite i Yasmina, per venir a l'estudi, per respondre a les veïnes i per debatre sobre com podem millorar el barri. Així que, gràcies també a totes les persones que ens escolteu i seguim bategant. Gràcies. Moltes gràcies.